un cop al mes entregar el resum al treballador. Clar, els treballadors a temps parcial no feien hores extres, per tant no estaven aquí inclosos. Al sortir aquest Real Decret al desembre del 2013, que inclou exactament el mateix redactat, que els treballadors a temps parcial han de fer un registre diari i fer constar també les hores complementàries, i es presumirà que el contracte és a temps complet en el cas que no es faci. Que existeix prova en contra, hi ha l'opció. Llavors, aquí és on es va destapar i es va rescatar aquest redactat que ja és força antic. Va haver-hi un canvi normatiu l'any 94. Hi ha hagut dues reformes importants a l'Estatut, una és del 2012 i l'altra és aquesta de 1994. L'any 94 es modifica el redactat que us comentava de l'any 1984.